Qui li diria a l'Aleix de fa 10 anys que s'aniria sol per la muntanya, tio, per camins així, nen. Canvis de la vida, no? Molt bon dia. Bueno, primer de tot, mireu. Quin puto paisatge. Bueno, és que jo d'aquesta comarca la veritat és que estic bastant enamorat. I direu, quina comarca? Doncs bé, a veure, primer de tot, liu monumental per arribar aquí, perquè ara estem sortint. Després us deixo els vídeos del poble, l'únic que com el bus et deixa dins del poble, doncs és una mica raro començar directament amb les imatges d'aquestes que us poso jo del poble, saps? Però bueno, estem sortint de l'Estany, municipi d'una de les comarques més desconegudes, jo crec, de tota Barcelona, seguríssim, i de Catalunya, jo diria que també. Estem parlant de la comarca del Moianès, que per la gent que no domineu massa tema comarques, estem més o menys entre la zona, entre el Vallès Oriental, Bages, Osona, entre Manresa i Vic, vale? Més o menys. I bé, per què dic això que és de les més infravalorades? Doncs perquè ja vaig venir a fer una ruta aquí, que vaig anar a fer Moià, Castellterçol, Castellcir, Sant Quirze Safaja, i jo venia amb expectatives, no sé, perquè no tenia ni idea, doncs nul·les, perquè no tenia ni idea de com era. I em va encantar. L'únic que ja fotia calor, torna a ser igual, he vingut un any després, però em va encantar, tio, els pobles són guapíssims, i a nivell de natura, doncs també em va agradar molt. I ara és que, bueno, acabo de sortir de l'Estany, doncs que he passat per un camí tot amb ombra així guapo, i ara estem ja entrant cap a la muntanya, i és que serà preciós. Què passa? Que la ruta passada ja em vaig perdre, i em vaig fotre per un lloc que era un terreny privat, i m'han venir a buscar, i vaig sortir una dona corrents, perquè, a veure, us explico bé. Estàvem sortint, crec que era de Moià, vale? I estàvem anant cap a direcció Castellcir, i era un camí tot d'aquests plans, tot sol, ni una res d'ombra, i arriba un moment on veig que el camí que em deia a mi el mapa era per una valla, vale? O sigui, una valla d'aquestes que s'obre pels cotxes, però bueno. I ja entenia jo que molt públic no era jo. Però dic, home, si em diu això la ruta, doncs a vegades si et fots per una valla, bueno, passes ràpid i ningú s'entera. Entro i era un terreny molt gran. I a la llunyania veig que estava a la casa i hi havia tot de gent a fora de la casa, com fent un pícnic o una barbacoa que estaven fent. I jo em vaig fer el tonto, vale? Jo seguia amb el meu mòbil i com si no m'hagués enterat. I quan veig que em veuen i ve una noia ve corrents cap a mi. I dic, hòstia puta, a veure si ara em dispara, no? I se m'apropa i dic, escolta, que això és una propietat privada. I dic, hòstia, perdona, aquí en el mapa em deia que era per aquell camí, no m'havia enterat de res. O sigui, no m'havia enterat. I diu, bueno, tranquil, però, hòstia, això és privat, no sé què. I m'acompanya a la puta sortida, però a la sortida per on havia entrat jo, saps? No cap a l'altra banda. Llavors vaig haver de sortir, vaig fer tota la volta, i bueno, llavors ja sí que em vaig tornar a ficar al seu terreny, però per una banda que era molt més llunyana i no s'enterava ningú, perquè si no era inviable seguir la ruta. Llavors, després d'aquesta història, el Moianès, jo crec que a tu li preguntes a qualsevol persona de Barcelona, digue'm 2 municipis del Moianès, i jo potser no saben dir-te ni Moià, saps? I bueno, per això volia tornar, perquè ara m'estic centrant bastant en buscar, no fer, perquè fer, doncs, m'agrada anar canviant de comarques, però sí en buscar rutes per intentar acabar el Moianès. És una mica complicat per venir. I aquí ja encaixem amb el dia d'avui, que també ha sigut complicat d'arribar, perquè sí que hi ha el E9, l'Express, que és el que passa per Caldes de Montbui, que aquest arriba fins aquí i fins a Santa Maria d'Oló, que és l'última parada. I bueno, la majoria d'ells acaben a Caldes o fins i tot a Moià, hi ha uns quants que acaben. I per venir fins aquí, fins a l'Estany o Santa Maria d'Oló, doncs passen poquíssims. Passa una a les 9 i alguna cosa, era del matí, i el següent ja era cap a les 2 o les 3 de la tarda. Llavors arribo a Sagrera, pillo el bus normal, el E9 del de les 9:40 crec que és, i jo que anava ja mig dormint, me dic, home, perquè queda, perquè és una hora i mitja. Arribem a Caldes, baixa molta gent, i jo estava mig dormit, I el conductor veig que es diu que no, última. I dic, clar, dic, hòstia. I veig un xaval que diu, com que última parada? I diu al conductor que sí, que aquí s'acaba la línia. Clar, llavors em desperto i dic, cojones, com que s'acaba la línia? Si quedava a mi un huevo de camí. I li pregunto i no para l'estany, no, esta és l'última. Llavors baixo del bus, miro l'horari, i era el bus que anava cap aquí. O sigui, és que no és que passin un cada 10 minuts i uns paren i altres no, sinó que passen cada hores. I ja m'havia ratllat i m'he quedat aquí penjat a Caldes de Montbui, vaig a intentar, jo què sé, fer alguna diferent, un altre vídeo ràpid, estava buscant què fer, i llavors apareix un altre E9 darrere, que aquest sí que venia fins aquí, fins al Moianès. I dic, ja que tu, cabron, el conductor, podries saber dir que ara ve a l'altre, no? Que tampoc entenc molt bé com fan 2 seguits, no sé, potser aniria tardíssim aquest, no sé. Mare, amb la xapa que us estic fotent, i estic aquí pujant per la muntanya, estic ofegant, tio. Però això, llavors he pujat ja aquest bus, llavors ja m'he ficat a primera fila perquè hi havia bastanta gent i, bueno, però em fico aquí al principi i ja està. I estava el conductor xerrant, una senyora i un senyor, però fotent-li la patada, parlant de tot, que l'estació de Caldes de Montbui, que estaven obres, que feia molt de temps, després que el conductor dient que la seva dona treballava aquí a Sant Feliu de Codines, i fins al moment d'ara, bueno, de fa 20 minuts. I llavors ja sí que m'ha deixat a l'estany, així que... Hòstia puta. Després d'aquesta pujada, aquest storytelling, us deixo amb els vídeos que he fet just abans. Benvinguts a l'estany. Bueno, anem a provar l'aigua de l'estany.
A veure què tal. Bé, en plan, està bé, no et deixa regustillo, però tampoc és excel·lent. Jo diria que és una aigua de 7,39. 7,39 jo crec que és una bona nota. Bueno, hola de nou. Han passat literalment 5 segons des del vídeo que he fet abans d'ensenyar-vos els vídeos de l'estany. Però bueno, opinions d'aquest poble. A veure, com us he dit, a mi a Moianès se'm van agradar molt tots els pobles. Castellcir és veritat que és més rotllo urbanització, tampoc té tant de misteri, però en general m'agrada molt aquesta comarca. Que a més, el Moianès és la segona comarca més jove de tot Catalunya, a nivell d'independència, que diguem. Perquè la més nova és el Lluçanès, que és una comarca raríssima, vale? Que ja quan torni a fer una ruta pel Lluçanès he d'explicar-vos una miqueta d'on cony surt el Lluçanès i què ha passat amb els municipis que hi formen part. Però bueno, hi ha el Bruga, que el Bruga té família, té orígens aquí a Castellterçol, doncs em va dir que aquí l'Estany, que era un poble que li va agradar moltíssim. I és totalment cert, m'ha agradat molt. És superpetit, és molt petitó, però les cases són així de pedres vermelles, molt guapes, i són aquests pobles que dius, hòstia, nen, quina tranquil·litat, que bé. O sigui, m'ha agradat molt. Així que bueno, ara, avui la ruta, no sé explicar res de la ruta. A veure, avui seran crec que uns 18 per allà, vale? No són tants, però són camins aquests que em fan por de cop i volta em trobi caçadors com aquella vegada, rieres i històries que sempre em passa. Ja s'estem dirigint a Collsuspina, que és un altre municipi del Moianès, i finalment acabarem la ruta als Hostalets de Balenyà, que ja hem de pillar l'R3, que és la línia de Rodalies, que està més feta a pols, o plan, ara està tota tallada per obres i tot això, crec que un any i mig o alguna cosa així. Llavors, si no tinc mal entès, en principi farem Hostalets fins a la Garriga en tren, de la Garriga a Barcelona en bus, però crec que et deixa només a Fabra i Puig. I a Fabra i Puig, bueno, doncs cap a casa. I per cert, clar, ara ja podem dir l'Estany, municipi número 329 de la col·lecció. I per cert, que la setmana passada vaig penjar el vídeo del Primavera Sound, que a la meva realitat ha passat només migdia, però bueno, que de moment està tenint bona rebuda, almenys els meus amics m'han dit que els ha agradat moltíssim el vídeo, i serà un tipus de vídeos que puc anar fent. Per exemple, tindreu a Madrid un altre vídeo especial d'aquest estil, i altres històries, perquè potser vull fer altres formats dins del que a mi em mola i dins de descobrir Catalunya, però enfocats d'una altra manera. Estic pensant formatillos. Bueno, ara perquè han passat aquests ciclistes, però és que estic... Mireu això, mireu. Estic al mig de la nada, amb una tranquil·litat que flipes. Jo ara perquè m'he posat música ara, perquè clar, 6 hores aquí de ruta sol, doncs necessito una miqueta d'inputs. Però, no sé, en plan, entres com, saps? Vas focalitzat i no t'enteres ni d'on estàs. És impressionant, no hi ha res al voltant aquí. Bueno, tenia un moment per contemplar. És que no sé, aquesta esplanada m'ha semblat flipant. Bueno, ara em queden 14 quilòmetres, vale? Fins a Collsuspina crec que em queden 3 i pico, 4, més o menys. Perquè vaig per la meitat del camí i porto 4 i alguna cosa. Però bueno, no sé, volia tenir un moment així com de... també en el vídeo com de pau, saps? Aquí no penso posar música ni res, I potser deixo fins i tot els silencis i tot. Bueno, segons el cartell, d'allà, Collsuspina està a 5 i mig. Diria jo que per la meva ruta és menys, Però bueno, que és més o menys el que queda per visitar el següent municipi. Collsuspina. Ara crec que ja queda poc, Com allò ja m'he ficat el Coll CR7 per possibles cremades. O sigui, clar, tot això és camí per aquí per la muntanya i poc més, És bàsicament, doncs, gaudir del paisatge. I així, a memòria, diria que em faltaran 4 municipis del Moianès per fer només, que crec que són els que van cap al Bages, és a dir, Monistrol de Calders i Calders, Santa Maria d'Oló, que és on acaba la línia de bus que he pillat avui, i Granera, que és un dels municipis que sempre m'oblido quan em jugo això d'endevinar municipis, i ara ja s'ha quedat al cap per això mateix, perquè és un dels que sempre m'oblido més propers a Barcelona. I d'aquest ara me'n recordo si tinc ruta feta. Tots els altres sí, tots els altres tinc rutes preparades per fer algun dia, i Granera ara no me'n recordo. Però diria que són els únics 4 que em queden de la comarca. Mireu que a mi els animals tampoc m'apassionen molt, És que tu anar per un camí d'aquests, trobar-te de cop i volta aquestes vaques. Mireu quin color ros, visca els rossos. Però mireu que monos, tio, mira. Bon dia. Estem a l'entrada de Collsuspina. L'únic que vull... M'agrada veure aquests bitxos. Bueno, i no ha acabat la cosa, perquè tenim aquí a l'esquerra totes les vaques i aquí a la dreta, mireu, 2 pedazos de cavalls blancs. Mira que guapos, tio. I ara, passada la mitja ruta, benvinguts a Collsuspina.
Tenim font. Bueno, que hi havia una senyora allà al costat de la font fumant i una miqueta lamentable posar-me a fer una review d'una aigua d'una font davant d'algú, saps? Bueno, ara m'he sentat aquí, estic sota el campanar, descansant una miqueta, carregaré el mòbil i l'aigua, important, la nota, estava molt bé, molt bé. Jo diria que fins i tot millor que l'altra, però tampoc m'ha deixat res especial. Jo et diré que és un 7,88, plan, molt bé, plan, aquí puc fotre 80 litres si vull, però bueno, tampoc és una aigua que diguis, hòstia, saps? Però bueno, descansem una miqueta i anem a per l'última part. Bueno, sortim de Collsuspina i ara ja podem dir Collsuspina, municipi número 330 de la col·lecció. Estem a 3 municipis d'arribar a 1/3 del miler. Que, bueno, no hi ha 1.000 municipis a Catalunya, però igualment fa com il·lusió, no, dir això. I per cert, un altre cop, sortim del poble i què? Pues camí preciós. T'ho juro que això en Moianès, al tanto, És que si agafes tota una mitjana agafant el més lleig i el més bonic, és que aquí de lleig, què collons deu haver-hi? Algun polígon random pot haver-hi a prop de Moià, però ja sabeu que a mi els polígons m'agraden, o sigui que... Clar, he de pensar també amb el Berguedà. El Berguedà és l'altra comarca que jo dic que està molt infravalorada. La cosa és que el Berguedà és molt més gran, hi ha més turisme i és més, no sé, és més espectacular potser en moltes coses, però clar, el Moianès és que jo no conec ningú que li preguntis quina zona t'agrada, no sé què, quina zona vas de vacances, no sé quant, i et dir, sí, per la zona del Moianès, no conec a ningú. I és un lloc increïble. Així que ara ja ens dirigim cap a la frontera amb Osona. Que mireu, aquí que es veu tot el poble, que és superpetit, perquè pràcticament és que podem estar parlant que és al carrer Major, i on està l'església ja és un mini carrer que va així com per darrere, que fa una miqueta de mig cercle, i ja està. Això és el municipi. Que és mono, o sigui, el carrer Major en plan, té cases maques, però aquest sí que és bastant petit, vol dir petit, Té lo essencial i punt. Això sí, el carrer Major he vist, crec que 3 bars oberts, cosa que hi ha molts pobles que estan desèrtics i no hi ha absolutament res. Bueno, ara ja hem trobat pista i estic accelerant una miqueta el pas per intentar pillar el tren de les 3:46 a Balenyà, perquè bueno, el tren passa cada una hora i a més com hi ha el martí aquest del bus, que no sé quan trigaré fins a casa, si puc estalviar-me, esperar-me allà doncs, 40 minuts o així, que si no hauria d'esperar si vaig un pas més tranquil, doncs millor. Qui li diria a l'Aleix de fa 10 anys que s'aniria sol per la muntanya, tio, per camins així, nen, canvis de la vida, no? El que em fot més por quan baixo així en plan una mica més a trote és torçar-me el turmell, tio. I justament l'última ruta que vaig fer aquí al Moianès em vaig rebentar el turmell. Per sort no em vaig fer esguins ni res, però hòstia, i ara aquesta baixada que havia fet relliscava un huevo, però bueno, amb compte d'on trepitjar, ja està. Com estic corrent i no arribin, cau un su puta madre. Bueno, allà teniu l'església de Balenyà, que aquí diria que va ser l'església, o sigui, aquí vaig venir amb el Bruga i el Guillem, i diré que era aquesta església, que a dins hi ha un pedazo d'ull il·luminati, en plan, la típica piràmide daurada amb un ull al mig, que si trobo la imatge us la posaré ara, que és un lloc molt raro, tio. Però aquí està l'església, el poble està aquí, que hem d'anar ara, que és els Hostalets, que és el nucli principal del municipi de Balenyà, i és on està l'Ajuntament. I la puta estació, a veure si arribo. Vinga, va, ens veiem ja dins del poble. Bueno, nois, ja estem a Balenyà. M'he fet un últim sprint per si de cas. Crec que és un bus, no un tren. Almenys segons la ferroviària i Google Maps el que quadra és l'horari del bus aquest. I res, em despedeixo aquí abans que hagi de fotre una altra carrera o alguna cosa. Bueno, merci a tots, és que heu arribat al final, com sempre, i ens veiem la setmana que ve. Vinga, adeu!